L'edifici de l'antic mantal de la Santa Creu i Sant Pau, que enguany celebra el seu centenari, amaga moltes històries. Les menys conegudes són potser les biografies de les dones que, per un motiu o altre, van tenir relació amb la institució. Algunes anònimes i altres més conegudes, com per exemple la dona del doctor Emili Pi Molist, el fundador del mantal, Antònia Bacigalupi. Va ser un personatge molt important perquè no només va estar emparentada amb els Güell, Eusebi Güell, el mecenes de Gaudí, sinó que a més va donar part de la seva fortuna perquè es construís la capella del manicomi i tres dels pavellons de la secció dels homes. Altres històries es representen en pacients com l'Ada, el pseudònim d'una de les moltes dones ingressades a la Guerra Civil i que, oblidades per les seves famílies, van passar la classe del pensionat durant la postguerra. És el cas de l'Ada, però seria el cas també de com moltes altres que es van trobar aquí a la postguerra, que amb l'exili molta gent va marxar, o que els marits van trobar una altra família i les van deixar aquí al mantal, no? per desentendre-se'n d'elles, com qui diu. El cas de l'Ada contrasta amb el de Maria de la Trinidad Fernández Calzada i Campos. Va ser l'única dona ingressada a primera classe dins del mantal al conegut xalet. Ella vivia doncs, com si fos casa, sí, casa seva dins d'aquest espai i no es relacionava amb altres pacients. A la història del mantal també hi apareixen dones artistes, com Maria Teresa Planes, tipler de sarsuela molt popular als anys 30. Després de ser un personatge molt popular en els anys 30 i que sortia constantment a l'avantguàrdia anunciada en teatres, en el moment el Tívoli, el Novedades i l'Apolo, doncs va passar molta part de la seva vida aquí, ingressada com a pacient. Se suposa que per una crisi postparto, encara això és, un episodi obscur dins de la seva biografia i hem d'investigar què va passar. La popular Raquel Meller, una de les copletistes més internacionals de la història de la cançó espanyola, va visitar també el mantal per retre un concert homenatge a Maria Teresa Planes. Les biografies d'aquestes cinc dones són el resultat de tot un procés de recerca fet per al grup d'història de Can Basté, un procés que no s'acaba aquí i que vol fer visible el paper de les dones dins la història del mantal.